A la Salle Reus, la persona que acompanya els nostres alumnes des de que entren fins que es titulen és el tutor. El tutor és la persona que s'ocupa del creixement personal de l'alumne i del seu desenvolupament acadèmic. El tutor està en constant contacte amb la família i llavors el tutor també està acompanyat o està assessorat pel servei d'atenció psicopedagògica. Aquest servei dona ajuda per poder adaptar l'aprenentatge a les diverses capacitats. A més, disposem d'una aula d'educació especial on es fa estimulació primerenca, especialment a infantil i a primària. A partir de 5è de primària hi ha el servei d'orientació acadèmica i professional i un servei de mediació que ajuden també els tutors a resoldre conflictes i a resoldre problemes. A partir de secundària, a l'ESO i al batxillerat, a la tutoria grupal s'acompanya d'un espai de tutoria individual que és molt valorat pels nostres alumnes. A més, els nostres tutors de diversos cursos es coordinen perquè els canvis de curs no afectin massa els alumnes. I tot això ho fem amb un estil individual, integrador i personal.